Avui hem conegut la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per la qual inhabiliten el conseller Bernat Soler per quan era alcalde d'Agramunt i va permetre ficar les urnes i que la població, la ciutadania d'Agramunt en aquell moment pogués votar per l'1 d'octubre. Des de l'Associació Catalana de Municipis, des del municipalisme català, condemnem i rebutgem aquesta sentència perquè pensem que ficar les urnes, donar la veu al poble, és una expressió de la màxima qualitat democràtica i mai, mai, mai un alcalde hauria de ser inhabilitat per aquesta qüestió. Per això, tot el suport al conseller Bernat Soler i a la pròpia gent i ciutadania d'Agramunt.